bona tarda o bona nit, perquè vés a saber quan tindrem la sort d'estar junts i que pugueu escoltar i veure aquest preciós conte. És un conte que té molts anys, Va néixer a finals dels anys 90 i vaig tenir la sort de traduir-lo i adaptar-lo. Es diu Amb tot el cor i és de Jean-Baptiste Baron i Norris Kern. Veieu, tot comença un matí al Pol Nord. Aquell dia, el petit Pol es va llevar molt d'hora, i se'n va anar, sense fer soroll, cap a la glacera. Va fer un forat en el gel i va pescar un peix. I quan va sortir tot content amb el peix a la mà, va arribar el caribú, que ja veieu, és com una mena de cavall, pelut i amb banyes. I el caribú li va dir: «Però què fas, Pol? Com ets tan ximplet? No veus que l'aigua està molt gelada encara ara per ficar-s'hi? És possible que agafis un refredat i si caus malalt faràs patir molt a la teva mare. No saps que ella t'estima amb tot el seu cor?» En Pol va pensar: «Amb el cor? Com es pot estimar amb el cor? No ho entenc». Així és que va decidir anar cap a casa a preguntar-li a la seva mare. Tot caminant cap a casa va trobar en Ping, el petit pingüí. I en Ping li va dir: «On vas, Pol?» «Vaig a casa, perquè el caribú m'ha dit que la mare m'estima amb tot el seu cor i jo no entenc. Com es pot estimar amb el cor?» «Com t'estima la teva mare?» I en Ping va dir: «La mare m'estima amb les seves ales, perquè quan tinc por o quan estem amb tots els altres pingüins em posa sobre els seus peus i m'abriga i em protegeix amb les seves ales». En Ping li va dir: «Em deixes que t'acompanyi? Jo també vull saber què és això tan estrany». I en Ping el va acompanyar. Una mica més enllà van trobar a la Flica, a la foca, i en Pol li va fer la mateixa pregunta. «Escolta'm, Flica, em pots dir com t'estima la teva mare?» I llavors la Flica li va respondre: «La meva mare m'estima amb les seves aletes, perquè quan ens fiquem en l'aigua freda em posa sobre la seva panxa i m'apreta molt amb les seves aletes perquè no m'esmunyi i em perdi en aquelles aigües tan fredes». Van continuar caminant perquè la Flica va decidir també acompanyar en Pol i en Ping. Caminant van a trobar a Mancà, el petit llop blanc, i en Pol li va preguntar: «Escolta'm, Ca, em pots dir com t'estima la teva mare?» I en Ca li va dir: «És una pregunta ben ximple. La mare m'estima amb la seva boca, fent-me mossegadetes. Ella m'estima, doncs, amb les seves dents». En Ping, la Flica i ara el petit Ca, en Llop, que també volia acompanyar en Pol fins a casa seva, van anar fent camí xino-xano. Quan va arribar a la fi, en Pol li va trobar la seva mare. Es va fregar contra la seva pell i li va dir: «Com és de dolça la teva pell, mare. Em vols dir que m'estimes amb ella?» «Oh, i tant, amb la meva pell i tot això», va dir la mare. «Ah, tot tu no ho entenc, m'ho expliques? Què vols dir?» «Que m'estimes amb els teus ulls?» «I tant que sí que t'estimo amb els meus ulls, perquè quan et veig a buscar l'escoleta d'ossos i et reconec ja de molt lluny. Els meus ulls brillen. I m'estimes potser amb el teu nas?» «Oh, i tant, petit Pol. La teva olor és diferent a totes les olors de tots els petits ossos del món. T'estimo també amb el meu nas. I m'estimes amb la teva boca?» «Sí, m'agrada, ja ho saps, fer-te mossegadetes, donar-te petons, i amb les teves potes. Ja saps que m'agrada molt aixecar-te ben amunt a sobre del meu cap i fer-te volar». En Pol es va arrupir contra la mare. No entenia res, ja us ho podeu imaginar, però se sentia bé, segur, tranquil. Havia estat un dia molt llarg i ple de sorpreses i els ulls se li tancaven. Però abans de dormir-se li va dir a la mare: «Mare, jo sé que tu m'estimes, però saps com t'estimo jo? Jo també t'estimo amb el meu son, perquè quan m'adormo somio amb tu». I es va quedar dormit. La mare llavors, a poquet, el va agafar i el va posar sobre el seu llitet de fulles. I quan el va posar, li va dir a cau d'orella, mentre li feia una moixaina: «Ai, Pol, a mi em sembla que tu també m'estimes amb tot el teu cor». I
Ciao. Fins demà.